Un cor furtiu és l'esperadíssima biografia que arriba després d'haver fet un treball i anàlisi a partir d'una gran quantitat de documents i testimonis, molts d'ells inèdits, que han permès aclarir els aspectes més obscurs de la vida de Josep Pla. L'escriptor és un dels més reconeguts de Catalunya de l'època moderna i moltes vegades també va ser el més polèmic. La seva història fins ara s'havia convertit gairebé en una llegenda amb moltes ombres i ara Xavier Pla ha posat llum a aquestes ombres posant tota la veritat sobre la taula o, en aquest cas, sobre el paper. Ha trigat una dècada en acabar aquest projecte, per tant ha estat una obra molt madurada, un autèntic treball de recerca. En aquests anys, l'autor ha anat resseguint tots els fils possibles de la vida de Pla i els ha narrat d'una manera única. Jo, amb la documentació que hi ha, que es conserva, gairebé podria reproduir dia a dia, setmana a setmana, mes a mes, any a any, la vida d'aquesta persona. I dir, bé, la biografia és això. La biografia són aquestes dades, no? Aquestes milers de manuscrits, esborranys, factures, rebuts, agendes, dietaris, liquidacions, contractes, cartes escrites i rebudes. Bé, la biografia és això, en realitat. La biografia és tota aquesta massa de documentació generada per aquesta persona, generada per aquesta persona i conservada per aquesta persona. El llibre s'hi llegeix a l'escriptor, però també el que va ser el seu entorn més proper, el seu pare, la seva mare, els seus germans, les dones, els amics. Amb més de 1.500 pàgines de text, hi ha entrades de 1.400 personatges coneguts i anònims, i amb totes elles es descobreix com van ser les seves amistats, però sobretot com van ser les seves relacions amoroses. Dona veu a les dones amb qui va estar. La correspondència rebuda per Josep Pla, rebuda, són 35.000 cartes. Més o menys em vaig llegir unes 4.000 cartes inèdites i per tant això vol dir cartes de Josep Carner, cartes d'Alexandre Plana, cartes de Salvador Espriu, cartes de Jordi Pujol, cartes de gent molt variada. Vaig fer unes cates que a mi m'han servit com a base factual per donar veu a les persones que van conèixer Josep Pla, que ha estat potser una de les meves obsessions, perquè com que Pla explica la seva vida, el que necessitàvem era poder saber com el veien els altres. I això ha estat la meva preocupació, sobretot pel que fa amb les relacions femenines. És a dir, jo el que tenia molt clar és que si parlava de les seves parelles, aquestes parelles havien de tenir veu pròpia. El lector havia de poder llegir o accedir a la veu d'aquestes persones a les quals Pla no dona veu. A banda de les relacions, també es descobreixen novetats sobre com va viure moments de la seva vida, com les complicacions polítiques i els espionatges. Amb totes aquestes dades sobre la taula, diguem-ne que jo puc construir una hipòtesi que és que Pla i el seu germà Pere formaven part d'aquesta xarxa de contraespionatge a favor dels aliats i contra el règim franquista. Un cor furtiu és una biografia, sí, amb moltes facetes de Pla, des de l'escriptor i polític fins a la d'aventurer i romàntic. Cada capítol comença i acaba amb una història o una faceta diferent. Hi trobes èpica, lírica i paisatge, i els lectors també tindran la sensació d'estar llegint una novel·la sobre la història de Catalunya, Espanya i Europa del segle XX. He intentat trobar una sèrie d'estratègies narratives a través d'aquests capítols breus, monogràfics, que en certa manera són autònoms, en certa manera, i que fan que, em sembla que el llibre es va desplegant, tot són ecos que van ressonant, però que també m'imagino que algú potser digui, doncs jo començo pels capítols de la Guerra Civil Espanyola i me'ls llegeixo, perquè crec que tenen prou autonomia com per ser llegits i entesos, o m'imagino, perquè molta gent m'ho diu, doncs jo començo llegint la part de les senyores, la part de les relacions femenines i passo de la política o dels contractes editorials. Només em fixo amb les dones. En resum, Un cor furtiu és la història d'una persona que precisament intenta amagar el seu cor. El llibre que acaba de veure a la llum precisament acaba amb el que seria l'inici de la història, amb la data de naixement de Josep Pla.